Rossell, jugador de l'Sporting Kansas City. Des d'avui podreu seguir a weloba.com la meva vida als Estats Units. Living the Dream in America. Avui estic amb la Range Police. I ara em veureu disparant. Això és Amèrica. Gran experiència, veritat. Ara veurem si l'he tocat o no. La Diana està estrenada, Realment està buscant el cap, però s'ha anat una miqueta més a baix. Bueno, ja està, ja hem acabat. Gran experiència. Fa respecte, la veritat que fa respecte, però tinc que dir que aquestes coses una vegada a la vida doncs estan bé de provar-ho, i si teniu la possibilitat de venir per aquí, proveu.